Moto. Bicicleta. Vaig arribar a Manresa l'any 94, feia un calor impressionant el mes de juny, era l'any dels incendis a Montserrat, i sabia que tenia el repte d'aprendre la llengua. Venia una comunitat en la que la majoria no eren catalanes. De fet, a casa meva el català i el castellà s'han utilitzat de manera contínua i constant. Però la priora, que era de Logroño, em va deixar a l'habitació un sobres que era el digui-digui. Ara mateix a casa parlem català, és a dir, amb el meu nucli familiar, amb la meva filla i la meva parella parlem català. Totes les tardes les recordo en una escala del convent, que era el lloc on estava una mica més fresc, escoltant el digui-digui. I a la nit el que feia era anar a xerrar amb les monges grans, que sí que eren catalanes, perquè em fessin la correcció de lo que deia. Tu vas a qualsevol escola de la meva ciutat, Santa Coloma, l'escola Beethoven, per exemple, així a l'Atzar, i els nens i les nenes que provenen de famílies doncs, que han vingut de la Xina, o com et deia, no? O de Bangladesh o del Marroc, parlen el català a la perfecció, no? I això també és una mostra de l'èxit de l'escola catalana. Quan estic parlant amb algú que sempre m'ha parlat en català, ja parlo en català sense passar pel castellà, no? Evidentment, quan em pregunten en què som jo i com prego i tot això, evidentment em surt la llengua materna. El canvi intercultural que s'ha produït de manera molt intensa en els darrers anys, doncs la llengua ha contribuït a aquesta equació. No només la llengua sola ho hagués fet, no, però ha estat un element equacionador. Em van operar i això va ser molt graciós. Vaig sortir del quiròfan i diuen que normalment quan un surt i comença a parlar en la seva llengua materna. I jo insultava en català. El català. Llengua comuna.